Bé, ells estan, la veritat és que són molt feliços a l'escola, i te'n parlen amb molta naturalitat, tant dels projectes que estan més marcats, m'imagino, a nivell de Departament d'Educació, és a dir, el que fan més reglat a l'escola, però també tot el que surt una mica d'aquí o que són projectes que sumen, no? Que és el treball dels valors, el treball de fer equip, com es gestionen matèries que potser anys enrere nosaltres mateixos les trobàvem avorrides, com les matemàtiques, ara troben maneres com introduir el joc dels escacs, per exemple, o la gestió que es fa, per exemple, de les emocions dels nens, i això els encanta i te'n parlen molt. El meu fill gran, que està a tercer de primària, ara està molt content amb tot l'ús dels ordinadors i tots els coneixements que està fent amb el Google, amb el Chromebooks i això. I amb el meu fill petit, ara mateix estem treballant molt de Leader in Me i interioritat, perquè així ja treu el seu potencial interior i està més tranquil i l'ajuda molt a casa, això. Me parla que fan coses amb els altres nens, que suposo que és temes de treball amb equip, no? Llavors, de vegades m'explica també que es fan massatges per... Bueno, me diu, mama, te faig un massatge, i me ve i me fa un massatge, no? Que això suposo que entra dintre de, no sé si de la tutopia o d'alguna... Sí. Vull dir, m'explica poc, però veig que algunes cosetes relacionades amb el projecte les estan fent. El que segurament més rellevància hi donen i els agrada més, em sembla a mi, és tutopia. Alguna vegada hem comentat els temes i aquest jo crec que és l'element que solament tant amb una com amb una els agrada més. I el sentit crític, si no el tenim, malament. Per tant, jo entenc que més que aprendre conceptes i continguts que s'han de saber, és molt més important el tenir aquest sentiment crític i poder posar en qüestió moltes de les coses que avui dia vivim, ja siguin a l'escola o a la nostra societat, està clar.